Un cop ens hem fet amb una idea general, anem a desenvolupar les funcions que realitzen com a auxilis judicials. Una de les més importants és assegurar-nos que es grava correctament l'acte que s'està celebrant, tant el vídeo com l'àudio. Hauríem de procurar que tot funcioni correctament, solucionar aquelles incidències que es puguin donar i avisar el servei d'assistència quan sigui necessari. En segon terme, l'auxili judicial, tant en audiències com en vistes i judicis, té la funció de recollir tota la documentació o prova que s'aporti a la causa, per bé acceptació del tribunal i durant retrasllat tant a la presidència com a les parts. Així mateix, farem l'exhibició documental quan així s'acordi. També la crida i acompanyament de parts, testimonis, pèrits, etc. a l'interior de la sala. La crida consisteix a demanar els documents identificatius de les parts abans de la vista i durant l'acte es van avisant paulatinament a mesura que han d'entrar a la sala. Els explicarem les normes bàsiques de comportament, que han de guardar silenci si no és la persona a la qual es pregunta, tenir silenciats els dispositius electrònics i guardar el degut respecte a la sala sota advertència d'expulsió si contravenen aquestes normes bàsiques de convivència i respecte. El personal del cos d'auxili judicial, quan així s'acordi, ha de vetllar per disposar de tots aquells elements que garanteixin la intimitat de les persones i la seva gestió tant dins com fora de la sala de vistes, especialment en casos de violència de gènere, menors i anàlegs. Per això, i per garantir la pau, prendrem cura de separar les parts i preservar el benestar de les persones intervinents a l'acte, acció que es realitza a les portes de la sala de vistes. Aquest servei, molts cops, facilita l'enteniment, rebaixa la tensió que hi pugui haver i transmet sensació de seguretat a les parts. Una pràctica també molt habitual de l'auxili a la sala de vistes és l'expedició de justificants d'assistència o practicar actes de comunicació a la mateixa sala de vistes o a l'entrada d'aquesta, a fi i efecte d'optimitzar recursos i agilitzar tràmits.